Les quatre parets mai ens prohibiran que somiem amb la literatura. Mai cap malaltia aconseguirà que no viatgem mitjançant els llibres. Tirant, Carmesina i els sanitaris guanyaran la batalla. Curial i Güelfa ens sorprendran cada matí. Rodoreda i Monzó prendran un cafè a la plaça del Diamant. Maria Mercè Marçal lluita a primera fila amb les seues nasals bilabials sonores. Malgrat estar confinats, l'esperança està present cada dia. Les converses amb els amics ens donen força, els besos a distància del nostre amor acabarà prompte. Tot acabarà i tot començarà. Ens abraçarem i tu somriuràs. Et miraré i em besaràs. Et llegiré i m'apostrofaràs. Al rellotge passen les hores i jo em trobe embadalit, tot envoltat de llibres, en altres mons jo estic, amb un aroma de rosa i també olor a paper. Avui celebrem Sant Jordi sense eixir al carrer. Una solució al problema és la ment alliberar. Llegiu, agafeu un llibre, doneu-li a la ment llibertat.